Benvinguts a un nou debat de Comunicatur, un nou debat del portal d'informació turística adreçada als professionals. Una setmana més ens trobem amb la intenció de facilitar informació que pugui ser d'interès als professionals del turisme. Avui ens acompanya la senyora Elvira Carles. Ella és directora de la Fundació Empresa i Clima. Senyora Carles, benvinguda al nostre programa. Moltíssimes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Intentarem descobrir com el canvi climàtic, segons un estudi que vostès han fet amb la Universitat de Barcelona, doncs pot afectar el sector turístic. Qüestions bones i amb altres possiblement no tan bones. Em permetrà que presenti els nostres col·laboradors d'avui, el nostre director, Enric Domingo. Gràcies per acompanyar-nos una setmana més, Enric. Ben trobats. El canvi climàtic fa una mica de por, esgarrifa. Sí, però també és apassionant. És com una mica veure la bola de vidre i poder una mica cap a... com serà el futur i cap a on anem. Ara la senyora Carles ens ho explicarà, però possiblement veiem el canvi climàtic com una cosa que ha de passar d'aquí molts anys i que no ens tocarà. Potser hi haurà un moment en el que ens haurem de centrar i pensar que ja és moment de començar a actuar, no? És ben possible. Agustí Valls, benvingut al debat de Comunicatur. L'Agustí Valls és periodista i editor de Campi Report i jo diria que interessat i molt en el canvi climàtic. Evidentment, tothom ho ha d'estar, no solament a nivell professional, sinó a nivell personal. És una cosa que ens afecta en el dia a dia i, en conseqüència, és una cosa que ens importa a tots. Doncs en aquest debat, en aquest temps dedicat a conèixer el que ens diu aquest estudi que presentava fa uns mesos la Fundació Empresa i Clima, ens posicionarem amb el que és exactament aquesta fundació. Es va crear l'any 2007 i hem de dir que es va crear per assessorar les empreses davant de les necessitats, dubtes i preguntes que puguin tenir respecte al canvi climàtic. Això és molt ampli, la senyora Carles ens explicarà a partir d'ara què és el que fa exactament la Fundació, quines són les feines del dia a dia de la Fundació. Molt bé. Bé, la Fundació Empresa i Clima, que jo dirigeixo, el patró fundador és la Càmera de Comerç de Barcelona, estem en el seu àmbit territorial, llavors jo crec que va ser una molt bona iniciativa que es va presentar a l'últim ple de l'any 2007 i que va ser una realitat perquè vam sortir publicats al BOE el juliol del 2008. És a dir, és una fundació d'àmbit estatal, això també és important, i molt i directament treballar per empreses. És a dir, els nostres patrons, els nostres membres, els nostres socis només són empreses. No hi ha ministeris, no hi ha administracions. Jo penso que això també és un punt a favor perquè a vegades canvien els colors polítics i podrien canviar també una mica la manera de treballar i no és així. Nosaltres sempre, quan estem fent estudis i fent treballs i ajudem a les empreses, ho fem moltes vegades en vinculació en diferents universitats o centres d'investigació i desenvolupament. En aquest cas, l'estudi que avui toca parlar, que concretament es diu les afectacions del canvi climàtic al sector turístic espanyol, l'àmbit de l'estudi és tot l'estat espanyol, el vam fer juntament amb la Universitat de Barcelona, l'àrea de climatologia de la Universitat de Barcelona, capitanejada pel Javier Martín Vide. Aquest estudi, com tots els que fem, no fem un estudi de la situació actual, que és interessant, sinó també, a més de la situació actual, una mica el que ens vindrà. I aquesta el vam dividir en 3 etapes, és a dir, tenim una primera etapa que nosaltres n'hi diem a curt termini, que és fins a l'any 2040, després una segona etapa que va del 2040 al 2070, inclús hi ha una tercera i última etapa amb una projecció de com estarem al 2100. Les conclusions són bastant clares i evidents i n'hi ha, com tu mateix has dit, Carme, de positives i de negatives. A mi m'agradaria ressaltar una positiva que crec que és molt interessant per a sobretot el sector turístic de la zona on estem, de tota la zona, el litoral, començant per aquí pel Maresme i acabant amb la Costa Brava, i és que el que en diem la desestacionalització. És a dir, si nosaltres teníem, o els hotels estaven a ple rendiment, allò que en diem Setmana Santa, i els 3 mesos d'estiu i puntualment allargàvem una mica la temporada, doncs no és la meva àrea, però jo crec que a mitjans de setembre més no, i parlem en globalitat de 4 mesos a l'any, doncs tot el contrari, ara podem perfectament parlar de 9 mesos a l'any. Amb aquest estudi es demostra que ben bé a Sant Josep, a mitjans de març, podrem començar a obrir els hotels, podrem començar a recepcionar cada vegada més turistes i ben bé l'allargarem la temporada fins entrat l'octubre. És a dir, el que passa és que hi ha denominacions com aquesta tan habitual en el món del turisme, hotel a primera línia platja, que possiblement hauran de canviar perquè sembla que es perdran algunes platges i que les zones humides i els recursos hídrics també es poden modificar considerablement. Per tant, això pot perjudicar algunes instal·lacions. Parlem de les coses negatives. La positiva, la primera, que era aquesta, la desestacionalització. Coses negatives ne tenim, i no surto encara de la temperatura, i és com, per exemple,
al mes d'agost serà molt difícil estar a les nostres costes, perquè estem parlant de temperatures per sobre dels 40 graus sempre. És a dir, allò que en diem ara puntualment les zones de calor, o que l'aire aquell tan calent que ens puja d'Àfrica i tot això, malauradament tindrem un mes o un mes i mig que serà habitual cada dia. I jo crec que els clients o els potencials clients que tenim en aquests moments, evidentment es desplaçaran durant finals de juliol i el mes d'agost a unes altres latituds, com podríem parlar, per exemple, del centre d'Europa. Això és una cosa negativa. Quina altra cosa negativa també hem detectat gràcies a aquest estudi? Doncs, com tu molt bé deies, la falta d'aigua. És a dir, la nostra pluviometria i reserves d'aigua i, conseqüentment, per tema de canvi climàtic, nosaltres crec, si no recordo malament, que durant el primer període, és a dir, fins a l'any 40, tenim segur que hi haurà una disminució d'un 10% en quant a pluviometria i recursos d'aigua, però només amb el segon període estem parlant que la disminució és del 40%. I això ens ha de fer canviar tots els hàbits de la nostra vida. Ja no dic del sector turístic, sinó de la nostra vida en general. És a dir, coses com les dessaladores hauran de ser molt més habituals i també en tema de refrigeració, que aquí entrem en temes energètics, haurem de tindre molt en compte. És a dir, clar, si estem parlant d'un augment de temperatura i que cada vegada farà més calor, evidentment, pensem allò amb els aires acondicionats. Haurem d'adaptar climatològicament les nostres instal·lacions, no només les hotels, les nostres cases. Haurem d'entrar en construcció bioclimàtica o construcció sostenible. Hi ha hotels nous que ja ho estan fent, molt intel·ligentment. Haurem cada vegada d'instal·lar més energies renovables. Tenim un sol perfecte i fabulós, vull dir, hauríem d'aprofitar a tindre cada vegada més plaques solars per generar electricitat i poder fer funcionar els aires acondicionats. I tot el sistema d'aigua, tant dels hotels com de les nostres pròpies cases, crec que és un tema general, l'haurem de començar a parlar de dos tipus d'aigua, de reutilització i de valorització d'aquest recurs. El canvi climàtic podem dir que és el gran repte del segle XXI? Mira, a mi hi ha una cosa que no m'agrada dir i és que porto molts anys treballant a l'àrea medi ambient, que de fet és el que he fet tota la vida. Ja porto més de 25 anys en diferents àmbits, és a dir, des del món de l'aigua, l'energia, els residus. I al medi ambient jo he viscut, vaig començar-hi a treballar quan encara no teníem la conselleria, la primera conselleria de Medi Ambient a Catalunya. I vaig començar-hi a treballar gràcies a una multinacional alemana que em va ensenyar a reciclar quan feien falta 6 anys per arribar al primer contenedor de vidre a Barcelona i començar amb el tema del reciclatge. Llavors jo crec que he viscut durant aquesta època meva professional tots els canvis i el medi ambient era una cosa molt transversal que entrava a totes les empreses. El canvi climàtic, la pregunta que tu m'has fet, és molt més transversal perquè no agafa a totes les empreses, sinó que ja està dins de totes les cases. I de fet, les conseqüències del canvi climàtic aquí, a casa nostra, ja les estem vivint, tot i no ser-hi conscients. De vegades puges a un ascensor i la gent te diu quina calor que fa o quin munt d'aigua que ha caigut puntualment quan abans teníem una pluviometria més escampada. Però jo et diré, per exemple, un cas concret. Les vinyes del Penedès és un sector que està canviant. Es veuen obligats a recollir el raïm al vespre o a la nit perquè després el vi tingui la mateixa qualitat. I els empresaris intel·ligents que poden fer-ho estan deixant de plantar vinya en aquella zona i estan plantant-la a unes altres latituds. A la Vall d'Aran, en concret, que s'han plantat unes vinyes amb el propòsit, doncs, d'anar adaptant-se a la situació. No és una cosa que vindrà, sinó és una cosa que la tenim. Intel·ligent és aquell empresari petit, mitjà o gran que ja s'hi està adaptant. Jo, en el cas d'hotels, no m'agrada parlar d'uns ho fan bé i els altres ho fan malament, però jo, per exemple, vaig tindre la satisfacció no fa gaire d'estar a Planoles, amb un petit hoteler que es diu a Planoles. Sí, és una casa rural que l'han adaptat a un hotel i em vaig quedar realment impressionada de l'empresari, es diu Can Gasparó, de l'empresari que es diu Enric Aulí, amb les mesures que ha fet una construcció bioclimàtica en un lloc on a l'hivern tenen neu, gruixos de neu, perquè està dalt d'una muntanya, a l'estiu tenen una radiació solar molt important i de quina manera ha adaptat aquell hotel a les noves condicions, com està reduint els consums energètics, com està reutilitzant les aigües, com té ja circulació d'aigües grises, vull dir, jo penso que és un model a seguir.